Hola, molt bon dia. Tots hem notat avui la baixada de temperatures que hem tingut a pràcticament tot el territori, era un dels comentaris més repetits en la jornada d'avui, i volem iniciar avui l'oratge amb la temperatura més baixa que ja ha registrat al nostre territori, a l'Observatori de Vista Vella, a Sant Joan de Penyagolosa. És una de les estacions que ha estat instal·lada enguany per l'Associació Valenciana d'Aficionats a la Meteorologia, per AVAMET. Les dades que mostrem ací a l'espai de l'oratge habitualment són també de l'Agència Estatal, d'AEMET, però moltes d'elles venen d'estacions instal·lades i mantingudes pels aficionats per AVAMET, i en particular avui la que hi ha a l'Observatori de Vista Vella, Sant Joan de Penyagolosa, ha registrat aquests 2 graus de mínima. Un ambient fred ja, el que hi havia cap a les comarques d'interior. I les temperatures, com passarà els pròxims dies, el cap de setmana i la setmana que ve? De moment veiem l'evolució prevista de 2 observatoris. Com fem sempre, mostrem les màximes en roig, en blau les mínimes. L'Observatori de Castelló, el cap de setmana, poques novetats, dissabte, diumenge, dilluns, es mantindran. Després de la baixada que tindrem el dia d'avui de les màximes, es mantindran molt paregudes els pròxims dies, no hi ha canvis destacables. I ens anem una miqueta més cap al sud i veiem l'evolució prevista de l'Observatori d'Alacant. L'Observatori d'Alacant es veu que es mantindran paregudes el cap de setmana, amb una lleugera tendència a baixar, avui hi ha més nuvolositat, avui sí que notarem la baixada de màximes cap a Alacant, i sí que ja a partir de dilluns i dimarts de la setmana que ve tornen a pujar les temperatures perquè tindrem l'entrada de vent de sud-oest que les farà pujar, després tornarien a baixar. Però en general, el cap de setmana es mantenen temperatures molt paregudes a les que hem tingut, a les que tindrem en el dia d'avui. I veiem, com veiem imatges i fotografies del dia d'avui, com comentem, mostrant primer, iniciem el viatge per la zona nord, per la zona de Morella, que es mostra que hi havia avui molt bona visibilitat i ambient fresquet, per no dir fred a primeres hores de la jornada, amb mínimes inferiors als 10 graus. És una imatge que ens arriba, que ens envia Joana Mela, des de l'Observatori de Morella. I fotografies també del dia d'avui que mostraran, d'una banda, que hi havia més tipus, més nuvolositat, però d'uns núvols que ja són diferents als que hem tingut estos dies. Estos dies ja hi havia núvols mitjans i alts, però avui ja eren núvols, molts d'ells, més baixos. Així els veiem, estos encara són mitjans, més baixos, sobretot a les comarques més costaneres. Ha canviat la direcció del vent, entra més humit i queden estancats a les zones més litorals, cap a la zona sud de València, cap al nord d'Alacant i litoral, veiem este tipus de cúmuls, núvols que indiquen clarament més humitat a les capes més baixes. De fet, mostrant el que estàvem comentant estos dies, que ja a les màximes notarem una clara baixada. Esta imatge de Castelló de Rugat mostra més clarament el cel que teníem cobert al matí. S'han obert hores d'ara molts clars, encara queden zones amb núvols abundants, tornaran a quedar el cel tapat al final del dia d'avui i esta pròxima nit. Estos núvols poden deixar alguna gota en alguns punts del litoral d'Alacant, sud de València, veurem de seguida, no seran precipitacions molt destacables, però, com per exemple, proper de la zona de Gandia, la Safor, podria descarregar alguna gota en les zones de muntanya. Tenim un cap de setmana en general estable, obrem de seguida perquè aquests núvols bàsicament seran més abundants i més compactes, sobretot esta pròxima nit i dissabte de matinada. Trencaran ja a partir de dissabte al migdia. Esta imatge ens la feia arribar des d'Eslida, José Vicente Manzana, i també esta imatge que mostra des de Real els núvols baixos que hi havia este matí, que hores d'ara ja estaven trencant i deixava ja lluir el sol. Esta imatge també de Massamagrell, mostrant ja els núvols més trencats, els cúmuls que teníem al matí, que també s'han pogut veure des de la zona metropolitana de València. Repassem algunes mínimes, mínimes de fred ja en zones d'interior. Els 2 que hem comentat a Vistabella, 6 de mínima a Vilafranca o 9 a Morella, 15 hi havia a Sant Mateu, a Vinaròs 16 i a Castelló, que estos dies passats parlaven de 22, 21 de mínima, avui ja han arribat als 18. Ens desplacem més cap al sud, també a la província de València, a l'interior, ha fet fred, baixant dels 10 graus a observatoris com ara Titaguas, 11 hi havia Requena, 12 cap a Xelva, Bunyol ja tenia 16, i València també ha notat avui han baixat les temperatures, però encara es manté l'efecte d'illa tèrmica de la zona urbana, i a l'Observatori d'Ivers han tingut una mínima de 10, 21 hi havia a l'Observatori de Gandia, on el cel estava més tapat amb els núvols baixos. I pel que fa a Alacant, també en les zones interiors i de muntanya més fred, 12 de mínima a Fageca, també a Villena, Xaló ha tingut 15, Orihuela 17, Alacant tenia 18, també han notat la baixada, o a Elx els 10 de mínima. Les imatges del satèl·lit de les últimes hores el que ens mostren bàsicament és que poca nuvolositat, la circulació encara es manté, si veiem la circulació general dels núvols de ponent cap a llevant, així tenim esta banda de núvols que són mitjans i alts, però el més destacable són els núvols baixos. En aquest cas, per veure's millor, com està en la part més inferior, i esta imatge ens mostra la temperatura dels núvols, sempre utilitzem la imatge en el canal visible que sí que mostra, podem fer ús de dia, de nit, és una imatge que no es pot veure en particular, i així el que veiem són els núvols alts, amb aquest color més blanquinós, blau-verd, i així veiem tots els núvols baixos que queden estancats a
la zona de València, litoral de Castelló, nord d'Alacant, són núvols que es mantindran en este sector les pròximes jornades, també esta pròxima nit, però que tendiran a desfer-se amb vista al cap de setmana. El mapa de superfície es mostra el que ahir vàrem dir, l'anticicló està a, s'acosta cap a la península i mantindrà l'horatge molt estable en general, però queda esta circulació de vent de llevant més humit, que és la que aporta aquesta nuvolositat justament a la zona sud de València, nord d'Alacant, i que és la que podria deixar alguna gota esta nit i matinada. De fet, el mapa que indica la probabilitat de tindre precipitacions superiors a 2 litres per metre quadrat mostra que pràcticament en lloc de la península hi haurà pluja, excepte de caure alguna gota, la tenim així, en este punt, i és més probable esta pròxima matinada. Zones nord d'Alacant, sud de València, podia caure alguna precipitació dèbil, però com comentem seran efectes d'esta pròxima nit. Ja diumenge no esperem precipitació. Per tant, el que tenim per davant, bàsicament en les pròximes jornades, avui, encara un dia de sol, vent de llevant, de gregal cap a la zona sud. Avui, clarament, temperatures més baixes que les d'ahir, màximes entre els 25 i els 28 graus cap al litoral. Els núvols baixos es mantindran cap a aquest sector trencats i tornaran a augmentar al final del dia. Esta pròxima nit i demà de matí serà el moment en el que tindrem més nuvolositat justament al litoral i en este sector sud de València, nord d'Alacant. Hem posat el símbol de pluja cap a la zona litoral, no sabem on cauran les quatre gotes, però en tota esta zona, punts de la Safor, de la Vall d'Albaida, punts de la Marina, és on podria caure alguna precipitació de matinada. Ja a partir del matí s'obrirà el cel i tindrem demà de vesprada, un dissabte de vesprada amb cel ras, vent de llevant i temperatures, demà les màximes molt paregudes a les d'avui. I el cap de setmana acabarà diumenge amb un dia també esplèndid. Un bon cap de setmana, diumenge sobretot per activitats a l'aire lliure, temperatures molt agradables, fresca de matí, primaverals al migdia, fins i tot una miqueta més altes que les d'avui de demà. I la setmana que ve, que ahir pareixia que teníem possibilitat de pluges, els mapes del temps de moment ens diuen que no. Dilluns, dimarts, vent de sud-oest, sol i temperatures que no canviaran. Per tant, de moment no es veu una situació de pluges a curt o mitjà termini. El que tenim per davant és un cap de setmana estable, bàsicament amb sol, excepte esta pròxima nit i dissabte de matinada, quan podia caure alguna gota cap a la zona sud de València o nord d'Alacant. Però en general és un cap de setmana de sol, sobretot diumenge. Ens poden enviar imatges i fotografies, recorden, dades meteorològiques al correu electrònic horatge@tvmediterraneo.es, imatges com aquestes, que agraïm i que ens permeten veure diferents evolucions i nuvolositat que hem tingut. Aquestes són imatges de la posta de sol d'ahir amb la lluna creixent, un cel rogent que sempre habitualment es veu amb aquests núvols més alts. Els núvols del matí d'avui de Pedreguer, que ens envia Carmen Díaz, núvols compactes que tornaran a ser abundants també esta nit i demà. Des del Marín de Barraquetes també la càmera cap al sud mostrava els núvols compactes del matí, que hores d'ara ja eren més trencats. També cap a Utiel s'ha vist algun cúmul, però més trencats molt més, que les zones costaneres són més compactes. En este cas, la imatge de Serra, que ens envia Pasqual Navarro, mostrava una barreja de núvols més baixos, mitjans, també alguns cúmuls cap a la Calderona i també núvols barrejats que hi havia cap a la zona de Torrevieja. També núvols, en aquest cas, si els núvols el deixen, esta pròxima nit com a nit, podran veure la lluna que està estos dies creixent. Esta és la lluna de València, la fotografia d'en València nit per Rafa Tena. Esta nit, si no tenen núvols, al costat de la lluna hi haurà una estrela. I aquesta estrela que veuran a l'esquerra de la lluna serà el planeta Saturn. Per tant, esta nit podem fer ús de la lluna per saber quina estrela del cel és Saturn. Això passarà esta nit. Si tenen un telescopi, poden apuntar a Saturn. Acabarem amb imatges, en particular, fetes des de l'Observatori Astronòmic de l'Olleria, imatges que ens envia Joaquín Camarena, Ximo, amb unes fotografies espectaculars fetes esta setmana, aprofitant les condicions de bona visibilitat que hi havia i d'humitats molt baixes. Ens ha regalat este espectacle fetes des de l'Observatori de l'Olleria i que agraïm a Joaquín Camarena que hagi compartit amb nosaltres. Amb aquestes fotografies acabem. Que passen bona vesprada i molt bon cap de setmana.